El Guixample barcelonès és un dels indrets catalans on es concentren més fans entusiastes del Festival d'Eurovisió. He anat fins allà a veure què en pensen de la nostra candidata. Escolteu, esteu tots com en grup, no? Veient la semifinal. Com ho veus, Es como això? venir a ver el fútbol, pero en versión marica. Escolta'm una cosa, tu ets super eurofan, no? Absolutament. M'agrada molt l'Eurovisió. Europa és fantàstica i Eurovisió és la més fantàstica. ¿Qué te parece Chanel? La estoy escuchando cuando tomo duchas, cuando me ducho. Ay, con te duchas. Chanel tiene baile, tiene música, tiene estilo, tiene todo. La catalana, cubana, fantàstica. A mi m'agrada molt ella. Té sabrosura, no? I eso. Sí, amb les tetes, sí. Es una tía que se la curra un montón, es bailarina, el espectáculo es perfecto, el equipo de baile también. Oye, ¿pero a ti te gusta Chanel o te gusta más su cuerpo de baile? A ver, es que el cuerpo de baile... A molt rebé. És que és travesti ocasional, es nota. Tenim preparats els maillots de la Chanel i tot per fer el cosplay, tenim per fer la coreografia, les perruques... A veure si la gent s'hi posa i fem que guanyi una miqueta. Almenys que quedi en un puesto així maco. No creo que ganemos, porque esto depende mucho del lobby y España no juega a mucho lobby europeo internacional, pero yo creo que en buena posición quedaremos. I demanarem a la Rosa que ens doni una mica de sort, amb el Euros Living Celebration, que ja va quedar molt maca ella. Ai, em fa molta gràcia sentir una drag queen parlant com en català, no? Com estrany, no? No, és meravellós. Congratulations. And jubilations, na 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 na. Desde que llegaste solo. Vivo cantando, Vivo cantando, hey, sigo cantando, hey! I lo dels serreis aquells que... Quins altres candidats t'agraden? Regne Unit, Sam Ryder. I'm up in space. No, perquè té un veu molt altíssima, sí. I know. Armenia, M'agrada la cançó de la Tònia. Instead of meat, I eat veggie. Instead of meat, I eat veggies and algo. Aniràs a celebrar Eurovisió com Déu mana? Sí, el sábado hemos quedado unos amigos en casa de un amigo a celebrarlo. ¿Y es tu Cada qué? año hacemos. Habrá drag queens, habrá... Drag queens, bueno, ya veremos. Yo a veces me pongo peluca. Quants sereu? Quantes persones hi haurà? 20, 30, 40 y bueno, y desmadre. tanto, pero 25 seguro. I aquesta, Euphoria. Going on, Euphoria.